Hola. Bon Nadal. Na Catherine i na Marga no sabem què passarà, perquè avui en dia no sabem què passarà, però podria ser que fos el seu darrer Nadal a Son Pats. No el seu darrer Nadal. Oh. El seu darrer Nadal a Son Pats. Elles sempre, d'ençà que són aquí, sempre han estat l'ànima del Nadal. I no hi podria haver un final de trimestre sense fer-los o sense que poguessin disfrutar de ballar amb nosaltres una cançó. Jo m'agradaria molt contar una cosa, i és que na Catherine i jo vàrem arribar aquí el mateix any. Jo feia primer d'ESO i ella feia segon, i aquell any vàrem començar a fer el concert de Nadal, que vosaltres de primer enguany no heu vist, però segur que ho podreu veure l'any que ve. I vàrem començar el primer i segon, i allò va anar creixent. Vàrem tenir noves incorporacions en el departament, i a mesura que teníem noves incorporacions, vàrem anar afegint cursos i més cursos, fins que va ser una cosa ja de tot l'institut, no només un concert d'anglès, també d'altres assignatures, i amb la inestimable col·laboració sempre del Departament de Música i d'en Eduard, que va preparar un rota i una excursió. I els Nadals de Son Pats sempre han estat molt especials, i enguany no podria ser menys, i hem fet una cosa Covid safe, el millor que hem sabut, però volem dedicar especialment a la Catherine i a la Marga, perquè els estimem molt. I ara en Pere Morell també vol dir una cosa. El director. Jo què volia dir? Que ja és hora que el marxés. La Maria diu que va arribar fa molt d'anys, que hi havia el concert de Nadal, i a mi una de les coses que m'ha cridat l'atenció sempre d'aquest centre és això. Ja quan els meus fills eren alumnes d'aquí, com després quan he estat professor d'aquest centre, aquestes dues senyores queden convidades per venir l'any que ve al Manco en el concert de Nadal, l'altre any també, al Manco fins que jo me jubili. Després ja me n'aporem anar tots, eh? Ha estat un plaer tenir-vos de professores en aquest centre, i més, per organització d'això. I ara aquelles dues senyores, que jo ja no sé, que me cau una làgrima, eh? Bé, i ara... Tira.
We follow the program. Well, I think lashing feet of snow is where it starts with. This is my favorite. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every comfortable tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Yeah.